aquesta roda de premsa és per explicar la iniciativa. Ahir el grup municipal d'Esquerra Prats de Lluçanès va donar el tret de sortida a la precampanya de les eleccions municipals que se celebraran el 22 de maig proper. I ho va fer amb una iniciativa que, sota el títol Desperta Prats, vol despertar el poble de l'anestesiament que practica l'equip de govern de Convergència i Unió. Isaac Paraire, cap de llista dels republicans, acompanyat de la resta de regidors del grup, va explicar que cal dinamitzar i donar suport a les activitats que fan tots els sectors de la població i que cal sumar esforços per sortir-se'n de tots els àmbits. Amb aquest objectiu ja s'han realitzat trobades i reunions i s'han obert tots els canals de participació per tal de seguir interactuant amb tota la població, amb la finalitat de mostrar la voluntat de despertar del poble per tenir-lo viu i actiu. Que cal despertar, que cal sumar esforços, que cal col·laborar, que cal sortir-nos-en en tots els àmbits. Els republicans també volen que Prats exerceixi d'autèntica capital de la comarca del Lluçanès, al costat dels altres pobles, però sense competir-hi, i volen dotar el poble de projectes d'actualitat i de futur, ben planificats i estructurats. Després de lamentar la poca ambició de l'equip de govern, Paraire va explicar que aquesta, com totes les iniciatives que es faran fins a les eleccions municipals, seran en positiu. Ja avisem que la precampanya i la campanya electoral serà en positiu, que nosaltres no anem en contra de Convergència, sinó que anem a favor del poble. I això és una cosa que nosaltres tenim claríssim, sempre Esquerra ho ha tingut clar,